Les cascades sempre ens han despertat admiració. El poder de la força de l'aigua identifica un indret que plega patrimoni arquitectònic i natural. Avui, un imprescindible de la comarca, Sant Miquel del Fai. Wikivallès, sortides de proximitat al Vallès Oriental. En aquesta ocasió sortim a Bigues i Riells i anem d'excursió a Sant Miquel del Fai. Accessible amb cotxe, ens hi porta directe la carretera que surt de Sant Feliu de Codines després d'uns 20 minuts de trajecte. Tan bon punt arribem, ens trobem al pont sobre el riu Rossinyol, que creuem, atents, per travessar després el pas de la Foradada. S'obre així el taló sobre una panoràmica única d'un paratge extraordinari. Sant Miquel del Fai és un antic monestir benedictí que s'arrapa a les parets dels cingles de Bertí. L'edifici principal d'estil gòtic és l'antiga casa del priorat. El monestir es va fundar abans de l'any 1000 i es va mantenir actiu fins als anys 30 del segle XIX. Construïda íntegrament sota una balma, trobem l'església romànica de Sant Miquel. És el temple troglodític més gran i ben conservat de Catalunya. Les parets dels cingles amaguen coves que també podem visitar, com la de Sant Miquel, on accedim després de descendir una escala. El regalim constant de l'aigua crea formacions calcàries, les estalactites i estalagmites, construint una màgica arquitectura natural. Reprenent el camí, ens trobem amb delit amb un dels punts més espectaculars i emblemàtics, la cascada del riu Tenes, que podem recórrer per darrere a través d'un passadís interior. El joc geològic, l'aigua i els capricis que la natura ha esculpit a Sant Miquel del Fai han inspirat escriptors i han despertat llegendes. Alhora, ha estat alberg i cultiu d'espiritualitat des de ben antic. L'ermita de Sant Martí del segle IX va ser l'església principal de la zona, fins i tot abans que es construís el monestir. Rere l'ermita, encara podem accedir a una altra cova, la més antiga i coneguda de l'indret. Després d'anys en mans privades, Sant Miquel del Fai és ara un espai públic, titularitat de la Diputació de Barcelona. Aquest conjunt natural i històric ens crida a participar en família de tots els atractius que suma, així com escapar-nos-hi quan necessitem un lloc de pau per passejar, observar o, senzillament, agafar la imaginació i deixar-la volar.